Mira, Parc Juràssic es va doblar a França, a París, i menys el Huelo i els dos xiquets, tots els altres eren valencians. Van anar a París i la van doblar. Los Visitantes també la van doblar tot en gent de València. Per què? Doncs en aquell temps estaven de vaga a Madrid, Barcelona, i nosaltres no estàvem de vaga perquè nosaltres estàvem flipant de lo que cobrava esta gent per pel·lícula i els pareixia poc, quan nosaltres estàvem cobrant menys de la meitat. I nosaltres vam decidir en assemblea, tots els actors, no fer vaga. I entonces les productores van vindre a València perquè tenien que traure endavant els projectes i els estaven bloquejant. Jo en aquell temps vaig arribar a doblar al Johnny Depp, però de molt jovenet, molt jovenet. No sé si va fer Eduardo Manos Tijeras i va fer una altra pel·lícula. La pel·lícula que jo vaig fer es deia Benijun. I va vindre el de la Voz d'Espanya, de Barcelona, i jo estava dirigint la pel·lícula, anava a dirigir-la i li vaig presentar 4 o 5 veus. I l'home va vindre de Barcelona i diu, mira, ¿sabes qué? Pruébalo tú. Y me va a hacer probarlo a mí y yo me voy, lo haces tú y se acabó, ya me la entregaràs. Vull dir-te jo que quan és en valencià ho fem malament i quan és en castellà ho fem de la muerte. El mateix actor ho fa en castellà i ho fa molt bé. Ho fa en valencià i ho fa igual de bé, però l'espectador i sobretot l'especialista que juzga no me acaba. Y después es el mismo tío. Està clar que una televisió ha de tindre un pressupost i que si tu no eduques, ningú educarà. Si tu no parles valencià, ningú en el món parlarà valencià. Aleshores, això és una inversió que com a societat hem de fer. Jo he fet de tot, Vaig estar temps a l'atur. Penseu que quan una persona s'ha dedicat quasi 30 anys al món de la faràndula, anar a una fàbrica i dir tu què saps fer? No, jo faig pel·lícules, o jo soc Son Goku, o jo soc la bruixa marruixa. No vas a topetar faena. Em vaig posar a estudiar, vaig treure el superior de valencià, sense apenes estudiar. Anava a classe i tenia un professor que era un crac i sempre estava de broma i només en el que ens deia i jo me'n ria ja a l'examen, mira, això és el que deia el Batiste, això és el que deia Batiste. I vaig aprovar i quan vaig fer l'oral a la segona línia em van dir para. I tu eres locutor de ràdio? Jo dic, no, jo soc Son Goku. I ahir es va acabar l'entrevista i li diu, i l'examen? I diu, quin examen? Este està aprovat. I em van aprovar. Em vaig treure també de la UNED, estava estudiant ciències polítiques, a tallar pins i a arreglar carreteres. D'ahir vaig estar en una associació que en CASDA, contra el SIDA, vaig estar de monitor d'una sèrie de gent que tenia l'UVIH i d'ahir ara estic treballant a l'Hospital General i les voltes que pega la vida. El que hi hauria de fer és treballar en la gent de base, és dir, gent com vosaltres que esteu així estudiant i que teniu inquietuds i que podeu fer, per què no, podeu fer un projecte. No se trata de subvencionar-vos ni pagar-vos, sinó
el que pugueu accedir a poder fer i a poder presentar-ho en certàmens, i el teatre passa el mateix. Si hi haguera un circuit teatral que, a part de contratar sempre els mateixos, és a dir, els grups subvencionats, es dedicaren a, en igualtat de condicions, a rebre a tots aquells grups, sobretot novedosos. O sigui, no aporta res veure sempre al mateix paio tots els anys. Si comencem a treballar des de la base, tindrem teatre i tindrem guionistes i tindrem pel·lícules i tindrem de tot. Estem parlant de que vosaltres tingueu un futur. Estem parlant de que isquen més actors, de que isquen més guionistes. Aleshores tenen que haver facilitats, tenen que haver teatres.